Bé, avui sec el sofà de les golfes per dir una cosa que em toca molt els tacons. Les pintades per tota Tarragona. Hi ha prou, eh? Hi ha prou! El sofà, un contingut de les golfes, amb Adrià Recasens i companyia. Només cal passejar per qualsevol carrer de la nostra estimada però embrutada Tarragona per veure les pintades que hi ha per tot arreu. Fa pena negra, com els meus cabells. No que els meus cabells facin pena, sinó que són negres com la pena de Tarragona. Però tu ets nova, no, nena? Ah, Laura m'has dit? Ah, Lara. Lara. La Lara Croft. Home, a Tarragona tenim un problema de pintura. D'una banda, la consellera Sònia Horts, que amplia desmesuradament les places d'aparcament, pinturrejant tots els carrers i places d'aparcament de la ciutat de Tarragona, i d'altra banda, si passeges per qualsevol racó, façana, paret de la ciutat, doncs estan plenes de pintada. Fan pena. Ai, nena, quines sabates més mones que portes? Mira, jo tacons. Sempre tacons. Ai, mira, el que recaptin amb els aparcaments, amb que estan ampliant tants aparcaments, que ho inverteixin a netejar les pintades de la ciutat. Però això no és la solució. La solució és que doncs, posin sancions als brètols que fan aquestes coses. Pelotant, madura contra l'incivisme. Mira aquest desgraciat. Mira, amb nocturnitat i alevosia. Ja sé que algunes poden ser reivindicatives, com aquesta. O aquesta altra, que deu ser del xino, del bazar, que deu ser carero. Però no són la forma, o millor dit, el canal, doncs, d'on expressar-se i fer aquests tipus de crítiques. Per això ja està el Twitter, o bueno, ara es diu X, com les sales porno aquelles de la meva època. Bueno, m'ho han dit, jo això, de no ho sé. O guaita aquesta. Home, a mi també m'apreta. La talla, vull dir. Ja ho sabeu, pelotant, amb l'incivisme, tolerància zero. Ui, aquesta no la posis, que ja està bé. Això ho talles, eh? Bueno, nena, ¿y tú qué? ¿De alguna cofradía, eh? ¿Tú? Yo soy pepera, 100% pepera.